Molt bé, doncs... Continuem la nostra jornada. I bé, primer, dius que són 10 minuts per les 12, no? Clar, a les 12 hi ha concentració, com és malauradament habitual, no? A davant de les portes dels edificis. Per tant, farem una pausa perquè tots aquells que vulguem fer-ho, doncs, i no es perdin el que és la jornada. Jo penso que són temes a tenir en compte. Val? I, mentrestant, abans d'entrar en matèria, no? Bé, fer alguns comentaris perquè clar, normalment, quan aneu als concerts, no? Sempre hi ha els conjunts o cantants, els teloneros, que es diuen, no? Que són els més fluixos, no? I després els artistes importants apareixen després, no? Clar, aquí ho hem fet al revés, perquè hem tingut una telonera, entre cometes, que evidentment està brillant, no? Vull dir que clar, i això ens ho posa, els que estem a aquesta taula, doncs molt, molt, molt difícil, eh? Per tant, us demanarem que tingueu molta misericòrdia de nosaltres, perquè intentarem fer-ho el millor possible, però després dels antecedents que hem tingut, doncs se'ns farà molt complicat, poder fer oblidar, que tampoc volem oblidar, la conferència que ens ha presentat la doctora Julia López. I bé, i un altre tema. No us penseu que això és una provocació. Perquè, clar, aquesta taula tots som homes. Clar. Jo ja m'he posat la corbata aquesta perquè dic, almenys, que quedarem bé, no? Vull dir que no, però no és cap provocació, Vull dir, ha estat casual, no?, que d'alguna manera, doncs, al muntar aquesta taula, doncs, els que ens hem apuntat, no?, a participar-hi, doncs, coincidint que treballem en aquests temes, encara que, segons ha dit la doctora López, haurien de ser dones que ho portessin, per tant... no tenim massa futur en aquests temes, ens haurem de dedicar a un altre. Bueno, jo, com que ja en jubileu aviat, ja no ho veuré, però vull dir que ha estat casual, no?, que aquesta taula, doncs, la representació sigui d'homes, però també amb aquesta visió que s'està donant aquests dies, de que els homes també tenim sensibilitat en aquests temes. Vull dir que de vegades els estereotips, no?, doncs fan que ens tanquem molt a donar una idea de que les coses, els homes fan una cosa, les dones fan una altra. No, és un tema, com s'ha dit, la transversalitat, no?, la integració, que són conceptes que s'utilitzen molt i que bueno, per part meva, com que també em dedico a la prevenció de riscos laborals, tot el tema d'integració és un tema que tenim molt, molt fixat sempre, no?, amb totes les actuacions. Per tant, presentem la taula rodona. La taula rodona, que és rectangular, no?, en aquest cas, però bueno, ja ens entenem, és el Pla d'Igualtat d'Oportunitats entre Dones i Homes de l'Administració de la Generalitat de Catalunya. Val? Aquest és el títol genèric. Llavors, aquesta taula rodona l'hem muntat i us presento, doncs, els diferents participants de la mateixa, perquè en primer lloc volíem repassar una miqueta el que és el Pla d'Igualtat de l'Administració de la Generalitat, un pla que ja té un any de vida, per tant no és presentar-ho de dir com si fos una cosa nova, sinó repassar algunes de les idees del pla i fer un petit balanç del que durant un any hem assolit, que és el que hem estat fent durant aquest any. Però clar, com ara veurem en la presentació del pla, que anirà a càrrec meu, està també el tema de que veureu que en el pla també es preveuen, doncs, uns plans específics per col·lectius també específics, per una raó que ja explicaré. Per tant, llavors tindrem la segona intervenció de l'Alejandro Quintana, que està al Departament de Justícia i concretament porta temes que té a veure amb penitenciaris, no? Cap de servei de recursos humans. Per tant, vol dir que el col·lectiu de personal penitenciari, doncs, dins d'aplicar-li
els principis generals de tot el pla també té una part específica, eh? I les raons les explicarem per què ha de ser d'aquesta manera. Després, doncs, tindrem la intervenció, una de les coses que ha manifestat molt clarament la nostra conferenciant, que és el tema de la participació i dels agents socials, no? Entenem que aquests són temes, doncs, de negociació i també de participació en tots els aspectes. Per tant, en aquest cas agraïm molt al Santos Félix, que vulgui participar nosaltres, ell representant de la UGT, i ha treballat des de molt abans de la data que jo poso com de sortida sobre aquests temes. Per tant, i a més ja ho he dit, que total tranquil·litat, que pot dir el que vulgui i pot criticar el que vulgui, perquè no, bueno, aquí em diu la jefa que bueno, però que tinguem en compte això, aquesta idea. I després intervindrà el Daniel García. El Daniel García és d'aquesta casa, de l'Escola d'Administració Pública. I clar, com que estàvem a casa de l'Escola d'Administració Pública, jugàvem en el seu camp, i ells estan treballant en un tema específic també de pla d'igualtat, doncs també ens ho explicarà. Aquest sí que per molts de nosaltres és una novetat, és veure una miqueta què és el que han fet, però sempre amb la idea aquesta, que també és un altre concepte que ha utilitzat la conferenciant, que és descentralitzar els plans. O sigui, els plans d'igualtat no s'han de fer des d'un òrgan que estigui molt lluny, sinó que d'alguna manera els hem d'anar apropant cap a aquells col·lectius, com seria el cas de penitenciaris, doncs, que tenen unes condicions específiques, o també com un organisme autònom, com és l'Escola d'Administració Pública, que també per la seva raó, la seva funció, té unes peculiaritats. Per tant, és bo saber de quina manera enfronten aquestes situacions per veure com aconseguim aquesta igualtat. Per tant, aquest una miqueta seria el panorama de la presentació. Repeteixo, serà difícil que la nostra actuació sigui tan brillant com ha estat la de l'anterior ponent, però d'alguna manera intentarem explicar-nos el millor possible. I jo no sé, que falten 2 minuts per les 12, jo no, hem fet aquesta introducció, si us sembla, fem aquesta pausa per fer el que seria, el que vulgui, el que vulgui anar sortir a les portes de l'edifici, i que són 10 minuts, no? O 5 minuts. Pues, quan acabi tornem tots aquí. Us sembla? Sí, sí. Vale, doncs. Molt bé, doncs anem a continuar, doncs, aquesta taula rodona, i també abans d'entrar en el tema concret, hem parlat que aquí érem 4, no? Però si veiem el conjunt de la jornada, hi han hagut 9 participants, o hi haurà, perquè 9 participants, 5 homes i 4 dones. Per tant, vol dir que estem en paritat. Vull dir que no, vull dir que estem en paritat, val? Almenys numèricament. Molt bé, i també abans d'entrar, que l'escola m'ha comentat que aquesta jornada es dona per streaming en els territoris, Per tant, estan connectats Lleida, Tarragona, Tortosa i Manresa, en aquests territoris. Per tant, els hi donem la benvinguda, encara que no ens veiem. Girona també, no? No, Girona no estan. En total, els que estaríem en aquesta jornada seríem del voltant dels 165, més o menys. O sigui que déu-n'hi-do també l'interès, no?, que ha provocat aquesta jornada. Doncs anem a entrar al que seria el pla d'igualtat d'oportunitats entre dones i homes de la Generalitat de Catalunya. No? Interessant, abans ha comentat la conferenciant el tema d'oportunitats, no? que era un tema importantíssim, i d'alguna manera hauríem d'explicar que aquest pla, que ja té un any de vida, doncs, com tota la vida, té un passat, té una història, no? I té uns orígens. No? Jo no em remuntaré a orígens molt llunyans, que ja ho farà el Santos, no? que ell porta més anys treballant en aquests temes, però la meva presentació partim de quan hi ha un document legal en què iniciem aquests treballs, que és aquesta instrucció de l'any 2010.
Per tant, l'any 2010, doncs, el que es vol fer és elaborar aquest pla. Llavors, com que som una administració pública, hem d'utilitzar instruments jurídics que ens ajudin a poder fer-ho. Llavors, en aquesta instrucció, algunes de les idees que apareixen és que marca molt a l'àmbit del que seria l'aplicació d'aquest pla que es tindria que elaborar. Això és important dir-ho perquè, com sabeu, l'administració de la Generalitat té molts col·lectius diferenciats i que, d'alguna manera, aquest pla que nosaltres tenim no els hi aplica perquè tenen uns plans específics. Per exemple, pensem en el cos de Mossos d'Esquadra. Aquest no està inclòs en el nostre pla. O pensem en el personal d'administració de justícia. Tampoc. O pensem en el personal del Departament d'Ensenyament, doncs que tenen el seu propi pla. Per tant, acotem el pla el que seria el personal funcionari de la mesa sectorial de negociació de personal d'administració i tècnic, és a dir, funcionaris, però que estem dins d'aquesta mesa sectorial, i també del personal laboral que està en el sisè conveni. Tampoc està inclòs en el nostre pla tot el personal sanitari de l'ICS, que tenen el seu propi pla. Entenem que la Generalitat de Catalunya, com a Generalitat, té molts altres plans en aquest sentit, i el que ara aquí analitzem seria el que aplica en aquests col·lectius. Això tinguem en compte perquè ens ajuda a situar-nos. Llavors, el que diu aquesta instrucció, que aquest futur pla que s'elabori hauria de tenir tres parts, o podria arribar a tenir tres parts. Es parlava d'una part comuna, és a dir, una part que aplicaria dins del seu àmbit de personal que tindria aquesta aplicació, doncs aplicaria a tothom, amb el que serien tota una sèrie d'actuacions i mesures que aplicarien a tothom, però llavors sí que hi haurien d'haver com una part específica de col·lectius específics. Quins col·lectius contempla aquesta instrucció? De fet, tres col·lectius, com són el cos d'agents rurals, el cos de personal bomber i el cos de personal penitenciari. La raó, la pròpia instrucció diu per què es fa això així, perquè aquests col·lectius són col·lectius, primer, amb unes funcions específiques molt, molt peculiars i que es tenien que marcar molta atenció amb tots els temes, però amb els temes d'igualtat també. I per altra banda, s'haurien de fer mesures suplementàries perquè són uns cossos molt masculinitzats. Quan entrem amb la diagnosi a veure aquests números, que no només són els números, però que ens ajuden a veure quina és, en aquest cas, la fotografia, no la pel·lícula, però sí la fotografia del que serien aquests col·lectius. I això què volia dir? Volia dir que s'haurien de prendre decisions en aquest sentit, però adreçades específicament en aquestes situacions específiques que tenien aquests col·lectius. Llavors, el que fa la instrucció és dir quins àmbits o quin contingut hauria de tenir el pla. I en aquest cas es parla d'aquests vuit eixos que estan inclosos, que per una banda s'hauria d'analitzar la representativitat de les dones i els homes, com un àmbit específic, no? Després parlar sobre tots els temes d'accés, selecció, promoció i desenvolupament. Després també es parlaria de condicions laborals, important també aquest tema. El tema que utilitzem, conciliació de la vida laboral, personal i familiar, tot i que alguna de les mesures es parla de corresponsabilitat dins del que és el nostre pla, en alguna de les mesures, molt tímidament, però ja es comença a apuntar aquesta idea de la corresponsabilitat. Hi ha també un àmbit concret d'assetjament sexual i per raó de sexe i violència masclista, com un àmbit concret també que es tenia que treballar. Tot el tema de prevenció de riscos laborals amb perspectiva de gènere, perquè entenem que totes aquestes polítiques de personal, la prevenció de riscos laborals és clau, no? en aquest aspecte. Per això hi ha un capítol o un àmbit molt potent per davant d'aquests temes. Ús no sexista ni androcèntric de les imatges i els llenguatges,
I l'últim àmbit és estratègia i organització interna. Per tant, el fet és que l'estructura que hauria de tenir el pla hauria de ser aquesta. Llavors, el que va marcar aquesta instrucció era el procediment que d'alguna manera tindríem per elaborar i aprovar aquest pla. Perquè clar, algú de vosaltres pensarà, aquesta instrucció és de l'any 2010 i el pla no és fins a finals del 2016, no? Això són 6 anys. Si un pensa 6 anys per elaborar un pla, doncs bé, sí, 6 anys és molt de temps, però pensem una miqueta en el que implica una organització com és l'administració de la Generalitat de Catalunya. No estem parlant d'un microcosmos com pot ser un ajuntament petit, no? Sinó que estem parlant de l'administració més important que hi ha a Catalunya, en quant a nombre de treballadors, a peculiaritats, característiques pròpies, etc. No? Per tant, en aquest sentit, llavors, el que va marcar molt bé la instrucció era quins serien els agents implicats amb el que seria l'elaboració d'aquest pla. I es va marcar molt clarament que el lideratge seria la Direcció General de Funció Pública, o també podríem dir l'administració, la Secretaria d'Administració i Funció Pública actualment, com els que liderarien l'elaboració d'aquest pla. Però hauríem de comptar, evidentment, amb la col·laboració imprescindible de l'Institut Català de les Dones, perquè entenem que el coneixement tècnic d'aquestes qüestions doncs, el tenia aquesta institució que té la Generalitat de Catalunya. També, com que ja intuíem que molts dels temes que anirien vinculats al pla d'igualtat serien temes d'informació i temes de formació, la implicació molt directa de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya com a l'òrgan específic en aquestes matèries. No? Després hi havia tot el tema de la participació del que serien els representants dels treballadors, dels agents socials. No? I aquesta representació es canalitzaria en dos aspectes. Per una banda, la mesa general de negociació dels empleats públics de l'administració de la Generalitat és la que finalment hauria de dur a terme aquesta negociació del pla, i hi havia un òrgan propi creat per el tercer acord, bueno, el segon acord de funcionaris, que era el tema de l'òrgan paritari de polítiques d'igualtat. Interessant el tema de la intervenció d'aquest òrgan paritari de polítiques d'igualtat, perquè aquest òrgan és un òrgan paritari, com diu, és a dir, hi ha tants representants de l'administració com de la part social. Llavors aquí hi havia una representació molt clara, per una banda, dels departaments i especialment aquells departaments que tenien més a dir amb els temes del pla. I evidentment estava present el Departament de Treball en el seu moment, no? I ara l'actual Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, amb una direcció general especialitzada en el tema, que són els que ens tenien que assessorar també moltíssim en tot el que seria l'elaboració d'aquest pla. I per la part social, la representació de totes les organitzacions sindicals més representatives que tenim aquí a l'administració de la Generalitat. Val. Amb tot això, quin procediment es va seguir? Es va elaborar una diagnosi. Clar, ja està molt interessant el que ha comentat la conferenciant, que clar, la diagnosi que va començar l'any 2011, acostumen a ser aquestes diagnosis molt, diríem, de foto fixa, o molt quantitatives, per dir-ho d'alguna manera. I és lògic que d'entrada el que es planteja és una miqueta com fem en prevenció de riscos laborals. No? Primer hem d'identificar i avaluar els riscos per poder fer les mesures. Si no identifiquem, no podem fer-ho. Doncs en aquest cas, primer teníem que identificar quina era la foto fixa, per dir-ho d'alguna manera, que teníem amb el tema d'igualtat a dins de la nostra organització, i això es va fer amb la diagnosi, però una vegada teníem totes les dades, jo crec que això va ser un dels valors afegits que va tenir aquesta diagnosi, que el que vam fer és no solament tractar dades numèriques, quantitativa, sinó que es van fer grups per analitzar qualitativament aquestes dades. És a dir, no ens conformàvem només en la fotografia de dir
tenim aquestes, aquesta situació, aquests percentatges, homes, dones, edats, etc. No solament això, sinó diem, vale, ara fem grups de treball que es van fer segons els àmbits que estàvem actuant, i aquests grups de treball analitzaven o volien arribar al per què d'aquestes dades. O sigui, d'on venia tot això, no? Per veure una mica les mesures que s'haurien d'anar prenent. Per això, clar, això ens va portar un temps bastant important, que quasi bé 2011 poso en el que seria aquest inici de la diagnosi, i fins al 2012 no vam acabar de fer tot aquest anàlisi. Penseu que és una anàlisi important, perquè llavors el que es va decidir amb aquest anàlisi era veure, determinar dins d'aquests 8 àmbits d'actuació que ja preveia la instrucció, què és el que es faria en cada cas. Un cop vam tenir això tancat, és a dir, diagnosi i també no solament quantitativa sinó qualitativa, i ara ens teníem que posar a escriure què hem de fer. Ja sabem d'on venim, quina és la situació que tenim en aquests moments, hem analitzat alguns elements qualitatius que ens ajuden a entendre per què estem d'aquesta manera, i ara hem de veure cap a on hem d'anar, cap a què és el que volem arribar a fer. Llavors, a partir d'aquí, el que es va fer és constituir un grup de treball depenent de la mesa general, que és la que finalment aprovaria aquest pla, i aquest grup de treball és el que hauria de redactar, hauria de d'una manera tècnica intentar veure què és el que fèiem d'acord amb aquesta diagnosi. Aquest grup de treball, que va coincidir en que fos de l'OPI, evidentment, perquè era l'òrgan paritari de polítiques d'igualtat, per tant era l'òrgan de representació que tenia per competències, ho podia fer, i vam fer un treball que potser ens vam allargar molt, del 2013 al 2015, no? Aquí el Santos em diu que sí, abans que m'ho diguis tu, doncs ja t'ho dic jo, no? Amb aquest tema, però bé, vam arribar a consensuar doncs un document en què en cada àmbit, no, es van fer tota una sèrie de fitxes, d'actuacions que haurien de ser aquest pla, que ara us explicaré numèricament almenys les que teníem. I després també això es va passar a aprovació per la Mesa General a finals del 2016, si no recordo malament va ser el novembre del 2016, i finalment tenim l'acord de govern el 2017. Important que sigui un acord de govern. Important que sigui un acord de govern. És un text negociat, el pla, però el govern de la Generalitat és el que l'assumeix. Per tant, això vol dir que d'alguna manera és partícip de que a partir d'aquell moment les polítiques de personal hauran d'anar adreçades precisament al compliment d'aquest pla. I això ens reforça una miqueta que no és a nivell d'instrucció, sinó que és a nivell d'acord del Consell Executiu, que d'alguna manera tenim aquest document, aquest pla. Val. Vam entrar ara en el que seria el contingut d'aquest pla. I el que fa el contingut d'aquest pla és marcar-se primer uns objectius generals. Objectius generals que acostumen a ser molt genèrics, però perquè d'alguna manera emmarquen una miqueta el que totes les actuacions aniran adreçades cap a aconseguir el resultat o aconseguir assolir aquests objectius. El primer, no podia ser d'una altra manera, seria promoure la igualtat d'oportunitats entre els treballadors i treballadores. Bé, aquest és del Pere Agullo, no? però és així, no? Vull dir, ho hem de dir, encara que estigui escrit, encara que ho sapiguem tots, ho hem de posar per escrit perquè ningú s'equivoqui en aquests temes. I hem de promoure la integració, s'ha parlat molt del tema de la integració, de la perspectiva de gènere. Fixeu-vos que aquí parlem també perspectiva de gènere, important també amb el que ha comentat la conferenciant amb aquests temes, que estem, és una qüestió
molt, molt àmplia, molt àmplia, i per això és bo tenir-ho en compte, en l'organització i l'estructura interna. Per tant, vol dir, aquí apareixen aquestes paraules importants, aquest verb d'integrar, la integració com un element importantíssim a tenir en compte. I després, també, en compliment de la llei 17 del 2015, garantir l'aplicació efectiva del principi d'igualtat de tracte i oportunitats i eliminar la discriminació per raó de sexe en totes les condicions de treball. Per tant, aquests tres objectius són els que pivoten, no?, d'alguna manera, els que giren tots els àmbits d'actuació i totes les mesures que es fan en aquests àmbits d'actuació. Llavors, a partir d'aquí es marcaven, que el repassarem a continuació, el que serien els objectius específics. És a dir, ara en cada àmbit que s'havia establert la diagnosi i en cada àmbit que s'havia incorporat en el text del pla, doncs es marcarien objectius específics i la vigència del pla es marcava molt clarament de 4 anys. Per tant, ja portem un any, ens en queden 3, en aquest sentit, per anar desenvolupant les diferents actuacions. El contingut són els àmbits que abans us he marcat. Fixeu-vos que en aquests àmbits, que no sempre en la seva elaboració va ser fàcil el poder arribar amb ells, perquè hi havia diferents circumstàncies, però fixeu-vos que a l'àmbit 1, que és el de representativitat de les dones i els homes, es van marcar 3 objectius específics d'aquest àmbit només i 12 mesures. I quan anem sumant i anem veient els àmbits, una miqueta m'agradaria fer aquell comentari que abans també ha fet la conferenciant, de cada vegades quan pensem en administració pública, diem, no, és que l'administració pública, això de la igualtat està, bueno, ho tenim superat. No. Quan veiem les mesures que hi ha que fer, veiem que, evidentment, poder comparativament amb el sector privat, doncs estem per davant, però no vol dir que s'hagi assolit tot això. Per tant, vol dir que hi ha molts camps a treballar. En l'àmbit segon, el d'accés, selecció i promoció i desenvolupament, hi ha 2 objectius específics i 19 mesures. En condicions laborals, un objectiu específic i 2 mesures. En conciliació de la vida personal, familiar i laboral, 2 objectius específics i 13 mesures. A l'àmbit d'assetjament sexual per raó de sexe, per raó de l'orientació sexual i de la identitat sexual, 3 objectius específics i 18 mesures. Fixeu-vos que en aquest apartat no solament hi ha el tema de l'assetjament, també hi ha tot el tema de la violència. Violència masclista està inclosa en aquest apartat. L'apartat també de l'àmbit 6è, prevenció de riscos laborals en perspectiva de gènere. Fixeu-vos que aquest és un apartat també força important, perquè són 2 objectius específics però 16 mesures. Per tant, vol dir que hi haurà moltes actuacions en el que té a veure amb aquest àmbit. A l'ús no sexista ni androcèntric de les imatges i dels llenguatges, 3 objectius específics i 13 mesures. I finalment, en l'àmbit 8è, estratègia i organització interna, 2 objectius específics i 6 mesures. Si heu vist el pla que està publicat, d'alguna manera ja podeu veure. No vull ara repassar tots els objectius específics, perquè hi ha moltes coses. Penso que és un document que a tots els que ens dediquem a aquest tema l'hem de tenir sobre la taula i anar veient què és el que implica, perquè hi ha moltíssimes implicacions que afecten a tothom que es dedica a aquests temes i també a recursos humans dels diferents departaments. Bé. Personal dels cossos específics, això dèiem la part comuna. Llavors, què és el que es va fer? Doncs, d'alguna manera, com que s'entenia que eren aquests col·lectius que estaven molt masculinitzats, doncs el que es tenia que fer és incrementar, com a objectiu genèric que tindrien aquests 3 col·lectius, la presència de les dones, i fixeu-vos, vam marcar molt clarament en el text, en tots els nivells jeràrquics i adaptar els llocs de treball en virtut del sexe. Important, perquè això està escrit en el pla. Pensant en aquests cossos específics, que aquí és una miqueta el tema, el repte que tenim davant, perquè en alguns casos immediatament pot ser complicat assolir tot això. Però bé, ens hem de marcar, doncs, un objectiu a 4 anys per anar a arribar en aquestes situacions.
També el que fa el pla és marcar el que seria el seguiment, desenvolupament i avaluació del pla. Això també s'ha mencionat a la conferència. Doncs aquí també nosaltres hem fet el mateix. En aquest pla, de cadascuna dels objectius i de cadascuna de les actuacions, doncs el que es fa és la fitxa d'actuacions. I en aquesta fitxa d'actuacions apareixen elements com l'àmbit d'actuació, els objectius específics, la descripció de l'acció, qui és responsable, òrgan responsable per dur a terme això, que això és important, perquè si ho deixem sense que ningú, entre tots ho farem tot, ja sabeu que això no funciona, sinó que hem de marcar qui liderarà, qui té la responsabilitat sobre això, persones destinatàries, marcar terminis, calendaris, pressupost i recursos materials. Hi ha molts casos que no s'identifica un pressupost a banda, sinó que s'entén que està subsumit amb altres, però tenint en compte que això també té un cost econòmic. De vegades aquestes actuacions vol dir repensar una miqueta en què dediquem algunes de les partides pressupostàries, i això és un anàlisi que estem fent, i també tots els mecanismes de difusió que es fa del pla, perquè el pla és de tots i totes. Per tant, el pla no s'ha de quedar en una biblioteca, en un armari, sinó que tothom l'ha de conèixer. I amb això, a través d'Atri, s'ha fet la difusió. Per tant, el pla està a l'abast de tots. I també es fa tot un seguiment i avaluació. Evidentment, aquest seguiment i avaluació és marcar un sistema de recollida d'informació, perquè aquí haurem de tractar moltes dades, no?, de totes aquestes actuacions, i també establir un sistema d'indicadors. I es marquen els diferents tipus, alguns són quantitatius, però els altres no tenen que veure amb altres circumstàncies. Això ja està també preestablert en el que seria el contingut d'aquest pla. Ara, la pregunta, i ja és l'última transparència que us presentava, és veure quin és el balanç. O sigui, després d'un any s'ha fet alguna cosa amb aquest pla? Bé, jo us he apuntat aquí coses que hem fet, o sigui, que són tangibles, vull dir, que no estem parlant d'una declaració d'intencions, sinó que estem parlant de fets o de coses que hem fet. Primer, la creació d'un grup de treball de l'OPI. Com sabeu, aquest l'OPI serà a l'òrgan de consulta, de participació, que farà aquest seguiment del pla, per veure com s'està implementant. Per tant, vol dir que a l'OPI, en aquest òrgan, doncs s'havia vingut molta feina, perquè vol dir que haurem de tenir molta dedicació, no com l'únic tema, però sí com un dels temes estrella que té en temes de participació. Aquest grup ja està constituït, i ja estem funcionant. També elaboració d'un cronograma d'actuacions per la implementació del pla. Per tant, en aquest grup de treball, i ja també a la reunió del plenari, ja es va presentar aquest cronograma. Adequació del cronograma pels col·lectius específics, departaments implicats. En aquest cas, des de Funció Pública, estem portant reunions concretes amb el Departament de Justícia, aquí present, el Departament d'Interior i el Departament d'Agricultura, no dic tot el nom perquè no me'l sé, d'Agricultura, per veure com anem ajustant les mesures que ja estan incloses en el pla, que aquestes mesures ja es van consensuar, per tant això és immodificable, i veure com anem posant en el calendari les actuacions concretes que afecten. Algunes d'aquestes mesures ja estan fetes, però altres doncs, encara tenen un recorregut. Després també heu vist que hi havia un àmbit, que era el de prevenció de riscos laborals en perspectiva de gènere, que era un àmbit en què tenia moltes actuacions. Llavors, com que també és un àmbit molt tècnic, el que hem fet és crear un grup de treball tècnic, és a dir, format per responsables dels serveis de prevenció dels departaments, no de tots, sinó d'alguns departaments, especialment els que tenen col·lectius específics, com també altres departaments, que el que hem de fer és proposar tota una sèrie d'actuacions sobre el que seria aquesta prevenció de riscos laborals en perspectiva de gènere. Aquest grup de treball ja està començant a treballar, ja estem revisant, per exemple,
el document del Departament de Treball sobre la guia per una prevenció de riscos laborals en perspectiva de gènere, doncs el que estem fent és una adaptació d'aquesta guia al que seria l'administració de la Generalitat per complir amb tot el que està escrit en el pla. Després també hi ha el desenvolupament de les actuacions previstes en el protocol per a la prevenció, la detecció, l'actuació i la resolució de situacions d'assetjament sexual per raó de sexe, de l'orientació sexual i o de la identitat sexual. Aquest protocol existeix des d'abans del Pla d'Igualtat. Ja bastants anys abans ja tenim un protocol sobre aquest tema. Però des del 2015, que tenim el nou protocol que estem actuant, doncs en aquest protocol ja s'ha marcat molt clarament el que és de manera inadmissible, s'ha d'erradicar de la nostra organització el que serien conductes que vagin en aquesta línia de l'assetjament, de connotacions de sexe, orientació sexual, en fi, àmpliament, agafant tot l'aspecte. Sí que el que nosaltres hem detectat després de 2 anys d'aplicació d'aquest protocol és que poder no estem arribant a tothom. Abans també la conferenciant parlava del tema d'informar, no? de la informació que es necessiten en aquestes actuacions. Per què? Perquè ens arriben molt poques sol·licituds d'intervenció per aquest protocol. Clar, tampoc és que siguem persones, vull dir, diferents amb altres, però el que no pot ser, per exemple, a l'any 2016, que tenim un any tancat, van venir 6 sol·licituds d'intervenció. Pensem que són poques. Pensem que són poques, no? En aquest sentit, perquè pensem que poden haver més i que poder, o bé hi ha temor de les persones, por de les persones en presentar-ho, que pot ser, o desconeixement també. De vegades, si no coneixem bé els instruments que tenim per actuar, però dius que quan hem actuat el percentatge més gran és que hi ha indicis d'assetjament. Vull dir que llavors vol dir que el protocol funciona, que en el sentit que quan fa una investigació doncs arribem a resultats i per tant vol dir que aquest és un dels temes de difusió que hem d'analitzar en aquest sentit. Una altra cosa que hem fet, i aquesta ja es va presentar a la darrera reunió de l'OPI, és que, com recordeu, la instrucció és de l'any 2010 i la diagnosi és de l'any 2011. Què passa amb això? Que al llarg dels anys aquesta foto que es va fer numèrica ha canviat. Llavors el que hem de fer és actualitzar, o sigui, intentar anar a la pel·lícula, no? Anar actualitzant el que seria les dades per veure quines desviacions tenim o si ens mantenim encara el mateix, vol dir que no estem anant massa bé. En fi, llavors el que hem fet ja és actualitzar algunes d'aquesta informació numèrica, ja es van presentar, i contínuament cada any presentarem un informe sobre l'actualització d'aquestes dades com una diagnosi, una actualització de la diagnosi, per entendre'ns d'alguna manera. Un altre tema molt potent que hem estat treballant durant aquest temps i ara ja comença a donar els seus fruits o resultats. Ens hem coordinat amb l'Institut Català de les Dones per tal que les activitats de formació que tenim previstes en els diferents àmbits del pla puguin estar contemplades en el Pla Director de Formació en Equitat de Gènere de Catalunya 2017-2020. I ho hem aconseguit, és a dir, és aprofitar sinergies, no? De dir, ja que tenim un document molt potent com és aquest Pla Director de Formació, el que no seria molt lògic és que nosaltres anéssim pel nostre compte programant actuacions sense que estiguessin integrades en aquest pla. I el que hem fet és integrar tot el tema de la formació que està inclosa en el nostre pla, adequar-la amb el que seria aquest pla director. Per tant, això vol dir que també ens dona molta potència a les tasques de formació i d'alguna manera també a l'Escola d'Administració Pública, que serà el que durà a terme aquestes actuacions, doncs ens ajudarà a arribar amb la formació, amb les actuacions formatives a tots els treballadors i treballadores. I finalment, que aquest és un document que s'ha de presentar en el grup de treball de l'OPI, però ja s'ha preparat un esborrany de document de 34 actuacions
per a desenvolupar concretament algunes d'aquestes actuacions que estaven marcades en el pla. Clar, aquest document ha estat elaborat des de la Direcció General de Funció Pública i ara a la propera reunió del grup de treball es presentarà per tal d'acabar de consensuar aquests elements que ens ajudarà doncs, a desenvolupar aquestes 34 actuacions en que hem marcat, que hi ha temes que afecten a tots els àmbits, en els 8 àmbits, per tant, vol dir que també serà una eina molt tangible per veure aquestes actuacions i per posar-les en marxa. Bé, estem contents, no?, una miqueta del que s'ha fet. Ja sé que hi haurà algunes crítiques, no?, en aquest sentit, però hem fet una feina que tinc que agrair, en aquest cas, als meus col·laboradors de la Direcció General, doncs, el treball que hem fet. També agrair a l'OPI perquè ha estat molt generós, no?, en el moment d'elaborar aquest pla i també de negociar aquest pla. I ara el que hem de començar a veure és els resultats que tindrà tot això. Molt bé, doncs fins aquí la meva participació. Bé, doncs ara passarem a la segona intervenció, no? Presentem a Alejandro Quintana, com hem dit abans, i ens presentarà des del punt de vista del Departament de Justícia personal penitenciari. D'acord? Com vulguis. Gràcies. Primer de tot, volia agrair al Francesc Francí l'oportunitat d'aquesta presentació i explicar una mica en què ens trobem en els serveis penitenciaris. Ell ho ha explicat amb la conferència anterior, la veritat és que el llistó el tenim bastant alt. Intentarem fer el possible, vale, per poder explicar aquesta situació. Jo m'haig de remuntar, ara farà al voltant d'uns 10 mesos, que em vaig incorporar a la Direcció General de Serveis Penitenciaris com a cap de servei de gestió de recursos humans, i entre aquells primers mesos d'inici, no, amb tota la circumstància del tancament del centre penitenciari d'homes de Barcelona, que segurament tothom coneix, una de les qüestions que se'm va plantejar per una tècnica que portava el tema del servei era que hi havia un pla en el qual estàvem treballant des de feia molts mesos per la igualtat. En el primer moment, el meu primer plantejament va ser un pla, com un pla departamental, com un pla, per exemple, de govern, anem a veure de què es tracta. I des del primer moment, quan m'ho va plantejar, ella és conscient, vaig voler introduir-me en aquest tema. Jo no era membre de l'OPI ni tampoc tenia el per què, no?, assistir a aquestes reunions en principi, però des del primer moment vaig considerar que era necessari tenir-ho des del punt de vista. Per què? Perquè moltes vegades ens veiem una mica l'obligació de que hi hagi una llei o hi hagi un acord o hi hagi algun tipus de vinculació de govern perquè actuem. I jo crec que realment en moltes qüestions tampoc és necessari. És a dir, sí que és cert que ara tenim un pla, però abans de tenir el pla, abans de tenir la llei, ja podíem fer coses, no? Ja podem actuar, ja podem millorar. No vol dir que puguem tenir un gran recorregut, però sí que és veritat que en certes qüestions podem actuar des del principi. Vale? Llavors, sí que és cert que ens hem de remuntar, no?, evidentment, a la llei, a l'acord del 2017 i de tota la feina que es va fer en 2010 a l'anàlisi de les dades, en 2013, en un seguiment de quina és la situació, no? Sempre des de la perspectiva de gènere. Nosaltres, de fet, des de que vam entrar en aquest tema, hem continuat fent aquesta avaluació. La fem mensualment, trimestralment, fem un seguiment per veure com està la situació en l'entorn de serveis penitenciaris. I llavors, aquí és on veig la necessitat d'explicar una mica què són els serveis penitenciaris. Molta gent, quan es planteja, recorda totes les pel·lícules de Hollywood, no?, on expliquen, no?, què són les presons, no?, on hi ha un determinat funcionament, no?, normalment també ens agrada fer una mica de novel·la d'allò que veiem, no? Pues hem de parlar que en l'entorn, sobretot en el que és el model penitenciari català, estem en una situació molt diferent que el que podeu observar. Aquí he intentat referenciar una mica els que diem nosaltres àmbits de treball, perquè sapigueu del volum de personal i de professionals que actuen en els centres penitenciaris, que no només hi ha presons, també hi ha centres oberts i també hi ha altres tipologies d'actuacions en l'àmbit penal. Vale? Llavors, hem de ser conscients de que aquesta perspectiva de gènere, no?, i la transversalitat que sempre hem comentat, no la podem entendre en l'àmbit complet, on les dades ens donen un cert valor bastant paritari.
però hem de ser conscients de que tenim un àmbit d'interior, que és aquell personal que es diu que és del cos de tècnic d'especialistes, que es dedica bàsicament al que en el model penitenciari català es diu interacció amb els interns. Conviuen en els mòduls amb aquestes persones i no es dediquen només a la vigilància, no? Que és com tenim normalment aquesta idea, que és el que passa en els centres. També hem de parlar de l'àmbit de rehabilitació, on, com sabeu, la perspectiva del nostre sistema en general no està pensat per castigar les persones, sinó per rehabilitar-les i reinsertar-les en la societat. Aquí ens trobem diversos cossos d'actuació. En tenim cossos de psicòlegs, d'educadors, de treballadors socials, un munt de professionals que actuen diàriament amb els interns i internes dels centres penitenciaris. També tenim personal d'administració, i aquest personal d'administració hi ha una doble vessant. No només és personal auxiliar administratiu, de cossos generals, hi ha molt personal que també és del cos de tècnics especialistes que actuen, perquè necessiten tenir un coneixement exhaustiu del règim en el qual ens trobem. No és el mateix tenir uns coneixements del que a l'administració de la Generalitat requerim que el que serien, per exemple, els permisos o les situacions especials d'alguns dels interns. Després tindrem també tots els serveis que presten els laborals en els centres. Per què? Perquè tenim determinades tasques que són molt pròpies dels oficis que podem tenir com a necessitat. Podem parlar del transport de conductors que han de traslladar d'una banda a una altra, familiars inclús dins dels centres penitenciaris. Tot això, a més de format i coordinat per un equip directiu format de personal de la direcció, de gerència, de subdirectors d'interior i de tractament que tenen unes corresponsabilitats dintre dels centres. Vale? Tot aquest col·lectiu conforma el que són els serveis penitenciaris que són competència del Departament de Justícia. Però com sabeu també n'hi ha altres professionals que actuen en els centres, com és el personal sanitari o com podrien ser docents. El nostre pla, evidentment, està lligat a aquest tipus de col·lectius que, com veieu, hi ha moltíssima varietat i, per tant, torns d'horari diferents, situacions específiques i àmbits d'actuació. Vale? Per fer un plantejament, i on ens trobem hores d'ara, perquè pugueu veure amb un gràfic sense números, vale? Dir-vos que la primera curva és tot aquell personal que treballa a interior. Veieu la proporció respecte a la resta de col·lectius. Vale? Evidentment, aquest funcionament per torns de treball de 24 hores, de caps de setmana, doncs comporta que hi hagi un volum molt més gran de persones i que també sigui necessari que, d'alguna forma, puguem tenir-los amb un tractament diferenciat en funció de lo que a ells han de realitzar. Però on estàvem? No? O sigui, en el plantejament, com ha explicat el Francesc Franci, el primer que s'havia de fer era una diagnosi d'on estàvem i segurament, com comentàvem, la majoria de gent té una visió del que són els serveis penitenciaris. No? És un cos molt masculinitzat, no? Que exerceix una funció bastant física, no? Amb les persones, on realment, no? Sembla més que sigui un col·lectiu que ha de tenir com unes finalitats molt diferents a les que realment tenen. Vale? En la situació en les que ens vam trobar, i ara en dades del gener del 2018, hem de tenir en compte que en l'àmbit de treball de competència del Departament de Justícia, la Direcció General de Serveis Penitenciaris, tenim al voltant de 4.600 professionals actuant en els centres penitenciaris. Vale? D'aquestes circumstàncies, més o menys perquè tingueu una idea, aquí hem representat el percentatge. Si bé és cert que si ens anéssim als totals estaríem parlant d'un 42% de dones i un 58% d'homes, aquesta distribució és molt diferent en cadascun dels àmbits, com hem comentat. I això és una de les qüestions que hem de tenir sempre molt present a l'hora d'actuar. És a dir, venim d'on venim. Fins a l'any 1984 la Generalitat de Catalunya no va assolir les competències en presons. Fins a aquest moment no vam poder començar a desenvolupar el que seria finalment el model que estàvem parlant més penitenciari català i aquesta interacció que havia d'haver-hi. Per tant, vam fer un canvi radical del que hi havia fins en aquest moment en l'entorn penitenciari per a poc anar canviant aquestes circumstàncies en les quals la presència masculina era molt més alta que no de la femenina.
Si partíssim de les dades de què vam estar parlant de l'any 2010, en la qual es va començar a fer molta de l'anàlisi, hauríem de parlar de que en la plantilla total de dones estaríem parlant del voltant d'un 37%. És a dir, que des d'aquell 2010 fins ara hem fet una mica més de camí. Vale? Això què vol dir? Doncs que si a més anéssim a analitzar les franges d'edat, el que podríem comprovar és que en la franja d'edat de 30 a 39 anys el percentatge de dones s'ha incrementat molt més. Per què? Perquè hi ha un continu, d'alguna manera, una contínua més feminització de l'entorn penitenciari, que fins ara tenia molts estereotips, i evidentment jo aquí no estic dient res que ningú pensi al respecte. És a dir, en les franges de menor edat tenim més dones o un percentatge molt més elevat que en les franges més grans. Evidentment venim d'una història, és a dir, els serveis penitenciaris estaven configurats i estaven servits per un seguit de professionals molt abans de que s'assolissin les competències i amb una altra circumstància laboral molt més diferent a la que ens trobem ara. Això què vol dir? Doncs que mica en mica, en el que estem parlant sempre de cossos amb menor antiguitat, els percentatges fluctuen. No estem parlant d'igual d'aquell col·lectiu que estàvem parlant de l'àmbit interior on provenia d'una història anterior, sinó que dels nous col·lectius que es van incorporant no només en el nostre model, sinó en altres models també penitenciaris, faciliten la incorporació també de les dones en aquest sector. Això vol dir que en alguns dels col·lectius estem en una millor situació, no igual en l'àmbit interior, en el qual encara estem, com veieu, amb un 34%. Vale? Com a plantejaments, sí que és cert que amb totes les noves actuacions que portem a terme en el Departament de Justícia, una de les qüestions que, com ja us deia, des de que em vaig incorporar, sempre valoro i intento indagar, i de fet els meus superiors jeràrquics sempre m'ho plantegen, és quantes dones i quants homes s'han presentat en aquest procés. Doncs al desembre vam haver de fer un procediment molt ràpid per incorporar personal per prestar serveis en l'època de Nadal, on realment tenim bastants problemes a l'hora de poder cobrir tots els serveis, per la petició d'assumptes personals, per la petició encara de vacances, i en aquests darrers processos vinculats a l'àmbit d'interior, a el que estem parlant ara, el percentatge de dones que s'estan incorporant i que superen tot el procés selectiu, estem parlant d'un 40% respecte a un 60%. Per tant, sí que és cert que s'estan incorporant o que hi ha una millor acceptació per la dona per incorporar-se a aquest entorn, però lluny de poder reduir aquesta paritat, perquè encara partim d'aquesta base. Vale? Quan nosaltres ens vam plantejar, no, moltes de les actuacions del pla respecte a com intentar solucionar o d'alguna manera fomentar o donar oportunitats, com hem dit, a les dones per incorporar-se, se'ns plantejaven alguns dels problemes o alguns dels dubtes més bàsics, que a mi el que m'agrada sempre és preguntar el per què. No? El meu plantejament, i ara me centraré molt en el tema d'interior, amb algunes de les persones que conec de l'entorn penitenciari, els hi preguntava que per què necessitem més homes que dones. No? És un plantejament bastant senzill en el qual, si tenim arguments, no? Doncs un dels primers arguments i molt fàcils que ens van plantejar era per fer escorcolls. Tothom sap que al sistema penitenciari, igual que podríem fer Mossos, es practiquen escorcolls. No? Hem d'entrar a les cel·les, hem de verificar que no hi hagin determinades substàncies prohibides, o tinguin mòbils, o tinguin altres actuacions, i això a vegades implica també fer un escorcoll directament a la persona. Vale? A banda d'aquest plantejament molt clar, de dir, amb aquest sistema sí que hem de tenir, no?, una mica més homes per una banda, perquè en l'entorn penitenciari tenim més homes que dones, no van saber o no vam saber, jo inclús, de trobar un altre argument més clar. Vale? Això en el pla, una de les qüestions és excepcionar determinats àmbits per aquest fet, no? Pel fet de ser dona o home, perquè ens interessa més un àmbit o un altre. No? O sigui, com ho podem d'alguna manera pal·liar. Llavors, quan nosaltres ens plantegem aquesta situació en els diversos àmbits, evidentment, segurament, i aquí és on la majoria veurem, és el tema de l'equip directiu. No? Quan estem parlant de l'equip directiu, i és una de les qüestions que segurament no només passa en serveis penitenciaris, passa en molts més àmbits, suposa que la valoració, l'oportunitat d'accedir existeix,
però en els serveis penitenciaris hi ha un principi cabdal que és l'antiguitat. Vale? Aquesta antiguitat ens lastra moltes vegades en qualsevol concurs, en qualsevol valoració de mèrits, a que aquelles persones que porten treballant moltíssims anys, el seu pes radical en un concurs sempre és superior. Aquestes són unes qüestions que ja hem plantejat i hem de buscar solucions per intentar que aquesta antiguitat, que normalment no és només en l'àmbit dels serveis penitenciaris, sinó podria ser pel fet de ser més jove, també dintre de l'administració de la Generalitat, tens un pes molt inferior en els procediments, s'ha d'intentar pal·liar via altres mecanismes, com podria ser valorar el que ja havíem comentat, i amb l'escola i amb funció pública ho hem de veure, aquella qüestió d'alguns cursos, aquella sensibilització, i jo abans no m'he atrevit a preguntar-li, sobre les polítiques que podien tenir de discriminació positiva en temes de promoció i de selecció, vale? Que són les qüestions que crec que hauríem d'abordar. L'àmbit penitenciari, si el féssim en percentatges, estaríem parlant que serien aquestes les dades més o menys que ja heu pogut veure. Vale? Són àmbits en els quals clarament hem d'actuar, serien els serveis purament d'interior, serveis laborals, on tenim molts professionals que són homes. Vale? No seria tan necessària en la rehabilitació, perquè està molt invertit, el 65% són dones, i en l'equip directiu. Equip directiu i comandaments intermitjos en els quals, com ja comentava, sí que hauríem de fer moltes polítiques actives i, de fet, algunes ja han començat. Jo aquí, aprofitant que tinc un company de les organitzacions sindicals, ja li he comentat que el principi d'igualtat, no, la regulació de la llei, dels plans, no és només una competència o una necessitat de les administracions públiques, no és tan sols de les empreses, també és de les organitzacions sindicals. En el nostre àmbit, per donar algunes dades, us diria que la representació de dones en dos organismes que tenim, un és el Comitè de Seguretat i Salut, és d'un 22%, i respecte a la comissió que fa el seguiment de l'acord que tenim de penitenciaris, estem parlant d'un 45%, quan a vegades en podríem parlar de menys. O sigui, és una qüestió de tots i totes fer aquestes feines i aquest replantejament d'actuacions. Què podríem parlar? Doncs podríem parlar de com és el percentatge de la borsa d'interins, que a hores d'ara en serveis penitenciaris és molt important, perquè no arribem a cobrir totes les places en personal funcionari, perquè portem des del 2010 sense fer oposicions, i per tant hi ha moltes polítiques que hauríem d'actuar molt abans d'esperar-nos a tenir una oposició, que en la situació en la que ens trobem ja veurem quan és possible. En temes de la promoció de llocs de comandament, doncs ens plantegem exactament el mateix. Ja no parlo de l'equip directiu, parlo d'un altre cop de tots aquells llocs de comandament intermitjos en els quals hauríem de ser conscients de que l'antiguitat és molt important, però no ho és tot. És a dir, l'experiència la tenim que valorar amb una mesura, evidentment en qualsevol procediment, però no és l'única que ens permet estar més capacitats o tenir més experiència per desenvolupar les feines. En temes d'altra tipologia, com la formació, evidentment, quan analitzem els cursos de formació, o posant-vos per exemple aquest procediment que vam començar al desembre, la formació, a priori, tot i que poguessin superar-la més homes que dones, es demostra que el percentatge de dones que aproven els exàmens de coneixements i de proves físiques és molt més elevat que en el d'homes. De salari, podríem parlar molt, però les taules retributives en el nostre àmbit estan molt clares. No és tant el salari, sinó és la promoció i és aconseguir llocs de comandament. Respecte a la flexibilitat de torns horaris, i aquí podríem discutir-nos molt amb les organitzacions sindicals, hem de ser conscients que els serveis penitenciaris tenen una finalitat, i aquesta finalitat és la rehabilitació i la reinserció d'un intern. Són serveis finalistes i, per tant, aquesta necessitat a vegades suposa que la flexibilitat està restringida. No vol dir que sigui absoluta, perquè existeix molta flexibilitat, adaptacions, hi ha permisos, hi ha llicències, però a vegades les necessitats del servei comporten algunes limitacions. El torn horari, podríem parlar, i recordo alguns casos d'alguns funcionaris que han presentat recurs, em plantejaven que ells no estaven disposats a treballar un divendres a la tarda, perquè per flexibilitat horària consideraven que no els hi pertocava.
però hem de ser conscients que divendres a la tarda hi ha interns als centres, igual que dilluns, dimarts, dimecres i dijous, i dissabtes i diumenges també, evidentment. Vale? I per tant això és una qüestió que al final hem de poder ponderar el que seria la flexibilitat horària amb la realitat dels centres penitenciaris. Jo, bàsicament, el que voldria plantejar-vos és que dintre de com he començat el plantejament de la llei, de l'acord i de moltes de les actuacions que estem fent, no cal un desenvolupament excessiu. Sí que cal un desenvolupament que ens obligui i ens permeti avaluar, o com deia l'anterior ponent, auditar el que estem fent, de valorar els resultats. Una de les qüestions que es plantejaven al pla era tenir una visibilitat a la intranet amb un espai específic de polítiques d'igualtat. El Departament de Justícia ho té, ho ha posat en marxa, disposa de banners d'informació, està publicada la informació. Ja hem començat a parlar amb el Centre d'Estudis Jurídics i Formació Específica sobre els temes de formació. Sabeu que també estan molt limitats pressupostàriament, però tot i així, des del punt de vista del Departament de Justícia, es fan moltes formacions on es pot començar a iniciar i explicar el que suposen els plans d'igualtat, sense necessitat de fer formacions específiques. Nosaltres fem formacions de drets humans i fem formacions de determinades qüestions en les quals ja es pot incidir. En una de les reunions recordo que ho plantejava com també havíem fet amb tot el tema de protecció de dades. No cal fer una formació específica i exhaustiva, s'ha de citar contínuament. Ha d'anar caient aquesta gota, que tothom sigui conscient d'aquestes polítiques que són una realitat i una necessitat en el nostre entorn. Respecte a altres plantejaments que hi ha al pla, abans de fer molt més una retaïla, però sí que és cert que tenim les guies d'entrevistes que fem en selecció revisades, cada vegada que fem una descripció d'un lloc de treball ho mirem respecte al llenguatge que utilitzem, i així mateix en moltes i moltes qüestions sempre analitzem aquestes polítiques des del punt de vista de recursos humans, i quan fem reunions amb altres col·lectius de diverses tipologies sempre plantejo qüestions d'aquestes. No cal a vegades fer un incís molt continu, sinó contínuament anar deixant això des de la qüestió de perspectiva de gènere, revisem aquestes qüestions, valorem què es pot fer, com podem millorar, com podem abordar aquest tema. És molt complex, no? Abans, quan li fèiem determinades preguntes, ella deia aquesta pregunta és molt difícil. Bueno, hi ha preguntes difícils, hi ha qüestions que sembla que són impossibles, però d'alguna manera hem de poder començar a abordar-les. Per la nostra part, la voluntat l'hem tingut des de l'inici, des de sempre. Sabem que som un col·lectiu que segurament té un matís, no? O uns prejudicis molt associats, però sí que us dic que en les últimes convocatòries, que torno a citar perquè és l'única cosa que hem pogut fer fins ara, sobre el tema d'aquest personal que s'havia d'incorporar a interins, hi ha un canvi bastant de paradigma, sobretot amb els temes d'interior. Vale? Que per tant, el camí està, i segurament és molt llarg, a poc, però sense deixar-ho a fer, jo crec que ho podem aconseguir. O almenys aquesta és la nostra voluntat. Molt bé, moltes gràcies. Us tinc que fer una confessió. Jo quan era més jove vaig veure la pel·lícula Brubaker, no sé si ho recordeu, eh? A part de que el Robert Redford, com que és molt guapo, doncs clar, és una altra història, no? I em va agafar de dir, mira, doncs per què no quan van sortir les places de gerents de centres penitenciaris, de dir, després no, després em vaig dedicar a la prevenció, que crec que vaig fer millor, eh? Però això que parlaves és cert, no? Que a vegades la visió que ens donen, no? és una visió molt romàntica, no? del que són aquests centres i les funcions en aquest sentit. Moltes gràcies, perquè està molt bé, molt interessant la teva explicació. Bé, la paraula la té el Santos Félix, de l'UGT, quan sí. Vulguis. Bé, funciona? Bé, gràcies per convidar-me a participar en aquesta taula i aportar una mica la visió des de el que és l'àmbit social, que és de representació dels treballadors i treballadores de la Generalitat,
amb tota la, al llarg de la vida de, del Pla d'Igualtat i prèviament, no? Quan van convidar-me, jo vaig pensar, no puc fer una classe magistral aquí perquè tenim la doctora que ens farà tota aquesta exposició i després també el tema de que el dia a dia és diferent moltes vegades el, del tema acadèmic, no? Allò que abans comentàvem, que a vegades també el món acadèmic viu d'una manera i la realitat del dia a dia és una altra, no? Però vaig pensar, bueno, fes una cronologia, una cosa semblant que ha fet ell abans de presentar com es va desenvolupar el pla, perquè, és clar, tot això, mirant, dic, ostres, des del 2002. El 2002 es va arrencar amb l'acord aquest que va haver-hi, l'acord general sobre condicions de treball del personal en l'àmbit d'aplicació de la mesa general de negociació de l'administració, que es va crear a l'OPI, l'Organisme Paritari per la Igualtat. Que molta gent que està a l'administració, quan dius estàs a l'OPI, sona una altra cosa i, sí, i fan cares rares. I què és l'OPI? No? Una taula paritària. Ah, què és una taula paritària? Sí, bueno, és una taula on es treballa, no decidim res, nosaltres no tenim capacitat, això fa la mesa, etc, etc, i has de començar a explicar una sèrie de coses perquè la gent et mira una mica raro, no? Clar, ho vam arrencar el 2002. Tot això, bé, no tampoc, sí que hi havia una, abans comentava la doctora que deia que Catalunya és pionera, tot, però bueno, darrere hi havia una força que apretava, que era la Unió Europea. La Unió Europea va començar a aparèixer tota una sèrie de normativa que obligava els estats a incorporar la diversitat, l'antidiscriminació, etc, etc, no? I allò que passa sempre, que els estats hi ha alguns que ho fan més de pressa, altres van més lents, i a nivell de l'estat espanyol, doncs, bueno, en aquell moment es va començar a parlar, a fer, doncs, una, el que va arribar després la llei d'igualtat efectiva entre homes i la llei orgànica, etc., que es va establir els plans d'igualtat. Amb això, què vull dir? Que fa molt de temps que estem reunits, ens asseiem, parlem, arribem a acords, arribem a una sèrie de coses, i és clar, és allò que dius, a veure, el mes de juny del 2002 es va aprovar la llei de mesures relatives a la conciliació de treball, de la vida personal, etc., etc., de les administracions públiques. El 2006 es va haver una modificació d'aquesta llei. Va aparèixer l'Estatut. El 2007 es va aprovar la llei orgànica que dèiem a nivell d'Estat espanyol d'igualtat efectiva, on es va establir en el títol 5è tota la regulació dels plans d'igualtat entre les administracions públiques. El 2008 es va crear el Consell Assessor de Programa d'Equitat dintre del Departament d'Interior. En el 2009-10 es va fer el primer pla d'igualtat, que jo vaig participar també, a l'època de la consellera Mar Serna, dintre del Departament de Treball. Vam tancar, ho vam organitzar, just com va haver-hi el canvi de govern, i es va decidir el canvi de criteris, perquè aquí també tenim el factor polític. I clar, una feina que havíem estat fent d'aquella diagnosi, que per ser la va fer, la diagnosi no la va fer pròpiament l'administració, sinó que es va derivar a un òrgan extern, en aquest cas va ser el gabinet que portava l'Ester Sánchez des de SADE, que va fer la diagnosi en un any, això sí, en un sol departament, i quan tocava fer ja implementació de les mesures, va haver-hi el canvi de govern, i en aquest cas doncs, va haver-hi doncs, això, la instrucció aquesta del 2010, en què es va canviar el criteri, es va decidir fer un pla únic d'igualtat respecte a la mesa que pengem tots, a la mesa fora, els cossos aquests, Mossos d'Esquadra, etc. etc. Clar, mentrestant vam aconseguir fer, que era també el que marca la llei, el protocol per a la prevenció, detenció i actuació de resolucions de situacions d'assetjament sexual per raó de sexe, orientació sexual i identitat, cosa que això era una novetat perquè vam introduir orientació i identitat, cosa que en els altres casos no existia. Prèviament havia existit un protocol que era conjunt tant d'assetjament moral com el sexual i es va segregar el moral per una banda i l'orientació, el de sexual per una altra. La diagnosi d'aquest pla que estem avui parlant, va coincidir precisament amb el tema del moment més greu de la situació econòmica de Catalunya i, per tant, de les grans retallades de l'àmbit públic. Per tant, què va passar? De que les primeres diagnosis, allò quan comencés a traginar tot el que són les dades de plantilles dels departaments,
doncs semblava allò que es diu una castanya, el que estava escrit i el que s'estava produint en aquell moment, no? Clar, a part també va haver-hi un canvi de govern en què es va haver-hi unificacions, reunificacions de departaments, per tant les plantilles no tenien res a veure per agrupar-les per departaments, etc. Clar, en aquest cas estem parlant d'una diagnosi sobre bueno, aproximadament uns 135.000 treballadors i treballadores. Això imagineu, a vegades es parla de la gran empresa que és la SEAT a nivell de Catalunya, i la Generalitat de Catalunya, imagineu quantes SEATs són, no? Perquè estem parlant sense incloure Mossos i sense incloure ni ensenyaments ni sanitaris, etc, etc. De lo que són més en general són 135.000 persones. Clar, la magnitud és bastant important per fer doncs una valoració correcta del tema, no? El 2005, el 2015 es va aprovar la llei efectiva d'igualtat efectiva entre homes i dones a nivell de Catalunya, amb el seu posterior pertinent recurs al Tribunal Constitucional, que va fer allargar també tot el procés, tota sèrie de coses, són impediments que s'incrementa més amb tot el tema aquest. A l'article 15 i 16, precisament de la llei, fa referència sobretot a l'obligatorietat de les administracions catalanes a fer un seguiment sobre el tema del Pla d'Igualtat. En el 2015, en l'article 15, precisament, donava l'obligatorietat que des de la implementació de la llei hi havia l'obligatorietat de les administracions de fer un Pla d'Igualtat. Clar, l'Ajuntament de Barcelona el 2015 sí que va fer el Pla d'Igualtat i la Generalitat, com que estàvem així una mica el pas canviat, doncs al final del 2016, corre cuita, es va fer un acord de govern en què es va donar aprovació al Pla d'Igualtat que s'estava acabant de tancar i es va presentar a la Mesa de la Funció Pública a la posterior ratificació. Clar, en aquest cas, que jo recordi, no hi va haver cap sindicat que vagi a donar el 100% d'acceptació d'aquest pla d'igualtat i es va donar un sí però. Un sí crític. Això mateix. Clar, sobretot en aquest cas, UGT per què va donar aquest sí crític? Doncs perquè, esclar, tot era molt forçat, era degut als terminis legals que implicava doncs, que tenien que fer-se un pla d'igualtat. Es va tancar molt de pressa l'última part de la diagnosi que no s'havia fet. Després, sobretot, era un tema pressupostari, abans el Francesc ho ha comentat. És veritat, un pla d'igualtat no implica forçosament tenir que haver-hi un pressupost íntegre dedicat al pla d'igualtat, però hi ha unes mesures que són pertinents i que tenen un cost econòmic. I ja sabem com funcionen les administracions públiques i com funciona la hisenda pública, que els secretaris generals de cada departament executen el pressupost si té un nom, uns cognoms, i no podem deixar-ho tot a l'aire de que hi ha una bona voluntat política de tirar endavant unes certes polítiques. I en aquest cas, doncs, si no hi ha per departaments una partida pressupostària destinat directament a la integració de les mesures del Pla d'Igualtat que ha fet aquell departament, és difícil de que deixem la lliure voluntat dels responsables en aquell moment d'adjudicar una partida més gran o més petita en aquest àmbit. Això ho trobem que des de UGT doncs, és important doncs, de calcular i fer un tancament de partides perquè en aquell any es pugui destinar a fer la mesura corresponent dintre de l'àmbit que toqués. No? Clar, a part també hi havia un tema greu. A la llei d'igualtat estableix que a l'hora de fer els plans d'igualtat té que haver-hi un seguiment per part de les empreses, en aquest cas les empreses privades, però també a l'àmbit públic, de l'implementació de les mesures del Pla d'Igualtat. Això vol dir tenir gent dedicada als plans d'igualtat. Ara per ara la Generalitat no té cap grup dintre la seva estructura de professionals dedicats a la implementació dels plans d'igualtat. Això resulta que pedagògicament fa uns anys la Generalitat va estar subvencionant la formació de molts agents d'igualtat a l'administració local de Catalunya
i molts ajuntaments tenen agents d'igualtat, precisament que van ser formats amb recursos que venien des de la Generalitat o combinats amb altres àmbits locals. No? La Generalitat actualment se'ns ha presentat doncs, una proposta a l'última reunió de formació, que es trobo que és molt correcta, per part de l'ICD, la Universitat de Barcelona, també l'Escola d'Administració Pública, que també intervé en aquesta formació. Però, esclar, això implica de que estem en el segon any de vigència del pla, en aquest cas estem al 2018 ja, i corre el temps, i és clar, si les persones que implementaran aquest pla d'igualtat encara estan que formar, doncs ens anem ja amb uns terminis una mica llargs. El fet de que l'estructura actual de la Generalitat fa que aquests temes vagin a parar doncs, a direccions de serveis o les subdireccions de recursos humans, fa que el que implica més és una recàrrega de feina en aquests àmbits, perquè ja van molt limitats en personal, i implica també de que les persones que s'hi adjudica aquests temes, doncs és un, a més, que implica de que potser no es porta tant... Bueno, s'ha de reconèixer l'esforç, però costa molt, no? El tema pressupostari, clar, estem ara en tema de pròrroga pressupostària. Per tant, el 2018 el tenim com bastant negre de que s'incorpori partides en aquest àmbit. Tenim el 155 pendent de la formació de govern, per tant, potser el 2019 si podrà haver-hi alguna partida o alguna cosa d'aquestes. Però bueno, és un desideràtum que haurem de veure. Per tant, estarem al tercer any d'implementació del Pla d'Igualtat, que és quadriennal. Bé, jo més que res perquè ho vaig fent perquè va fer un croquis de quina situació estem vivint i com està, no? Que sobre el paper queda molt bé, però a vegades sona com a campanyes d'imatge, moltes vegades en molts temes d'aquests, no? Es parla, abans comentava també la doctora, el tema de la bretxa salarial. Que la bretxa salarial és un bon indicador, són indicadors la bretxa, perquè estem parlant de drets, de reconèixer doncs, la diversitat, allò que abans comentava, estem en temes de canvi de cultura empresarial, no es pot considerar aquests temes un tema de dones, o un tema del col·lectiu LGBTI, o un tema doncs, de discapacitats equis, sinó que això ho ha d'assumir-ho l'administració com a cultura pròpia. O sigui, no es pot estar pendent de segregar d'aquesta manera. És un tema transversal i, per tant, qualsevol persona que es dediqui al tema de gestió de recursos humans de la Generalitat ha d'assumir com un tema propi tot el tema de gènere, transversalitat de qualsevol tipus de discriminació, etc, etc. També es parla de que, és clar, a nivell de les administracions públiques quan es comenta, "Ai, com és que es parla de la bretxa salarial? Si tothom està cobrant el mateix, perquè, clar, si ets el grup C, doncs a nivell 13, a nivell 10, cobres tant, no?" I resulta que, esclar, quan mires els números, està penjat a les pàgines web tant de UGT a nivell de Confederal de Madrid com de Catalunya, hi ha diversos estudis i podeu veure, perquè no he portat allò formatxets ni res, perquè aquí tampoc no ho veu bé, i és coses d'anar-ho mirant detalladament. Però surten els números de que Catalunya, en tema de bretxa salarial dins de l'administració pública, estem en el tercer lloc, tenim un 15% de bretxa salarial. Aquí hi ha un problema. Bretxa salarial, si resulta que Canàries només té un 1% de bretxa salarial, és per alguna cosa, no? Quan la Generalitat té actualment, ho dic així, 62% de dones que treballen a l'administració pública catalana. Per tant, aquí tenim un problema no només de salari, sinó temes de conciliació familiar, temes d'horaris, temes de promocions, etc, etc, que aquí està fallant estrepitosament. A veure, amb el tema aquest de clar, no hem de ser negatius, hem de donar solucions, hem de ser doncs proactius, no? I és clar,
quan se'ns planteja de que hem de fer seguiment de tot el que marca el pla d'igualtat, doncs té molt bona voluntat. Ell sap de que la regularitat, sobretot meva, en aquests, des del 2002-2003, és bastant, per tant, he anat seguint tot. I, però és allò de que, a part de fer plantejaments i una sèrie d'escrits de i anar fent, volem de resultats fiables. No? És important, en aquest cas, allò que abans també comentava la doctora, que el fet de que té que haver-hi una fiscalització, en el sentit de que no podem quedar en marcs, en normatives, no podem quedar amb bones intencions, sinó que qualsevol empresa, quan implementa un producte en el mercat, a part de saber quina despesa té per aquell producte, etcètera, etcètera, és si té èxit, sinó que aquell producte desapareix. Si ho miréssim des d'aquest punt de vista mercantil, hauríem de pensar de que els plans d'igualtat tenen un resultat positiu, i aquest resultat positiu s'ha de mirar any a any, en el sentit de que nosaltres tenim una sèrie de tasques a fer i aquelles tasques, si no es fan, per què no es fan, per què han sortit malament, fer una visió més analítica i més crítica, i això també és feina nostra, dels sindicats, òbviament, però no podem deixar tot a que es planteja una sèrie de mesures i si no es poden fer, doncs mira, és allò, fatalitats nostres que no hem pogut aconseguir. Hem d'aconseguir-ho de que anualment tenir terminis amb uns aspectes determinats i anar-los fent. Si no, arribarà el quart any, com ens passarà aquesta vegada, i encara estarà el més calent a la lluera. Com a propostes de UGT en general, però bueno, això és important doncs recalcar, quan es demana doncs, en aspectes com és la bretxa salarial, doncs, unes mesures per correctores. No? En aquest cas, la incorporació de clàusules correctores en igualtat salarial, en especial en els complements, classificacions professionals, promocions, que en moltes ocasions fan beneficiar el company home que no el de la dona. No? Incidir en aspectes de la bretxa del sector públic en general, millorant les condicions laborals dels sectors feminitzats, reduint la precarietat cada cop més evident al sector públic, amb una alta interinitat dels llocs de treball, que en la majoria dels casos són places ocupades per les dones. La Generalitat de Catalunya, quan, clar, en principi diuen no, això no afecta només el pla d'igualtat, afecta per tots, tenim una alta taxa d'interinitat. O sigui, i aquesta interinitat té cara de dona. Igual que es comenta el tema de la pobresa a la gent gran, a les jubilades, que la pobresa està molt vinculada a l'aspecte de gènere, la interinitat dintre de l'administració pública catalana també està molt vinculada al tema de dona. Això influeix bastant, per no dir molt, a la bretxa. Una correcta aplicació de les mesures de conciliació familiar, que facin que realment les mesures s'apliquin en raó de tenir responsabilitats familiars, tant sigui dona com home. Per desgràcia, la conciliació encara es creu que és un tema de dones, i això en les primeres extraccions que heu passat es veu claríssimament que les dades de sol·licitud que fan de permisos, excedències, continua sent de dones i no d'homes. S'ha de veure allò que també he comentat jo, l'aparició del matrimoni igualitari, en aquest cas doncs, clar, són valors molt reduïts, però s'hauria de veure fins a quin punt el fet de que matrimonis d'homes i de dones influeix. També s'ha de veure també cada vegada més el fet de les famílies monoparentals. Estem parlant de tema de família, no és un tema de gènere, és un tema de família, afecta a homes, dones, i a part també afecta a la vida personal, perquè sempre es comenta que la dona pot ser monoparental, l'home pot ser monoparental i té, a part de la feina, té una vida pròpia. Per tant, també hauríem de començar a pensar de que els temes dels horaris... Bueno, hi ha un tema de reforma horària que aquí ja s'ha parlat, aquest, a l'escola i tot plegat, també és la forma de dir doncs, que les persones tenim vida pròpia, no només família i feina, sinó que també tenim una realització personal. No? La revalorització de sous, tradicionalment adjudicats a dones, que, com és el tema de l'àmbit de la Generalitat, que toca sessió sanitari, cures d'educació, fins i tot l'administració. L'administració hi ha uns sous bastant baixos pel fet de que implícitament s'entén que és un segon sou. Moltes vegades, a l'hora de valorar els sous, hi ha el tema de gènere, això és claríssim.
Quan et mires a l'administració general de l'Estado, allà que hi ha funcionaris d'altos copetes, te n'adones que hi ha una diferència molt gran en el tractament de dels salaris. No és el mateix un salari d'un cos d'administració que d'un cos d'alts nivells doncs, de responsabilitat, sigui del Banc d'Espanya, sigui de cossos de lletrats, etcètera, etcètera. No? Per tant, encara hi ha un concepte d'aplicar uns sous baixos pel fet de gènere. El tema també de la formació. Continua havent-hi molts problemes d'integració del tema gènere, igual que del tema de diversitat, a dintre del que és la formació. Allò que abans comentava Alejandro, el fet de que no es poden fer només formacions exclusivament, que també, sobre l'àmbit com és el pla d'igualtat o de gènere. S'ha d'introduir transversalment la formació en tots els organismes de la Generalitat. Toqui el tema que sigui, per tal de que el tema de gènere surti. Si no, hi haurà opacitats, hi haurà grups que mai s'hi entraran, no? Jo, la veritat, és com que hi hauria molts temes de que, i per tant és difícil, el tema d'estereotips, el tema doncs, de rols a nivell de feines, hi ha encara molts problemes, que això ja ve, també això ho tocaria en tema d'ensenyament, el tema de que hi ha rols que se s'adjudiquen a unes determinades feines i que és impossible que normalment el nen pensi que hagi d'anar a parar aquell tipus de feina o al revés, que una nena pensi que aquella feina sigui correcta. Allò que comentàvem amb els cossos, sobretot uniformats, diguem-ho així, hi ha un problema encara d'integració de la dona, perquè el rol que hi ha és que són cossos que són masculins. I al revés, hi ha cossos que ara actualment, com són els sociosanitaris, van estar, és el cas, doncs que normalment es pensa que és un tema de dona, quan també podia haver-hi molts nois que podien aportar la seva sapiència i la manera de fer. No? Per tant, també trencar, això és una obligació tant per part de l'administració com també dels sindicats i de tota la gent que estem implicats, a fer doncs, trencament per poder anar introduint aquesta mixtura, perquè si no, no encara que ens hi posem, doncs, si no hi ha un canvi de consciència social, doncs és difícil. Jo tampoc no vull allargar gaire. Jo sóc crític en el sentit de que si no s'hi posem en sèrio, podem estar una altra vegada doncs, una sèrie d'anys parlant de coses, planificació, i el que hem de buscar és resultats dia a dia. Que hi hagi gent que ho treballi, que no ho podem deixar a gent que fan altres tasques, perquè això és una càrrega molt important de feina, i també per part dels sindicats també sentem la meva culpa, en el sentit de que moltes vegades aquests temes, no només a l'àmbit de pla d'igualtat, sinó també altres que impliquen discriminació, és el tema del seguiment de l'aplicació, de la fiscalització, i allò que també a nivell de legal, fins a quin punt són temes que podien ser doncs, emparats per la tutela efectiva d'un jutjat o poder doncs, fer alguns mecanismes de forçar la realització d'aquelles planificacions que moltes vegades no s'arriben a fer. No sé si després hi haurà preguntes, però bueno, ho deixo jo per aquí. Gràcies. Doncs, Santos, moltes gràcies per la teva reflexió. No has estat tan dur, però d'alguna manera també, no, aviam, que és una persona implicada en aquests temes i això hi ha que agrair-ho, no? perquè no, de vegades moltes d'aquestes coses es mouen perquè hi ha algú a darrere també que ens està ajudant, no? A tirar endavant. Per tant, t'agraïm moltíssim la teva intervenció. Bé, passem a l'últim apartat, en cas d'en Daniel García, que ens presentarà el que seria aquest pla de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. Com vulguis. Hola, bon dia a totes i a tots. Primer de tot, agrair al Francesc que hagi convidat a l'escola una miqueta. Com us ha comentat l'Agustí Colomines, el director, dintre del marc de diverses polítiques d'estratègia, d'impuls, de recursos humans, una d'elles va ser l'elaboració
d'un pla d'igualtat intern de l'escola. I jo us explicaré molt breument com va anar el procés d'elaboració d'aquest pla, per si algú o alguna de vosaltres us serveix com a inspiració per a les vostres organitzacions. Nosaltres, com ha comentat també el Francesc, som un organisme autònom administratiu, comptem amb 70 treballadors i treballadores, la majoria aquí a Barcelona, però també tenim gent al territori. El personal és exactament el de l'administració i serveis, és a dir, som funcionaris de carrera, interins i 5 persones laborals, que són dintre del 6è conveni, vull dir, és el mateix col·lectiu que el que regula el Pla d'Igualtat de la Generalitat. I bé, podríem començar. Una de les primeres coses que vam fer per elaborar el Pla d'Igualtat és analitzar dades quantitatives. Així, bueno, ens vam trobar que el nom més comú aquí a l'escola és Anna, que hi ha 5 persones, i si agaféssim algun treballador o treballadora de l'escola, la major probabilitat és que s'anomenés Anna. Llavors, també vam analitzar aquestes dades. Vam trobar, per exemple, dades molt similars al col·lectiu de la Generalitat que estan incloses al Pla d'Igualtat, que em sembla que són de 2012. Les nostres les vam analitzar en un any tancat, que era 2016, i en aquest sentit, aquí a l'escola tenim un 68% de dones, un 32% d'homes. Crec que la Generalitat és exactament igual a un 69-31. També ens vam adonar que l'edat mitjana era dintre la franja de 45 a 50, com la Generalitat, en el nostre cas 49 anys i mig, els homes són una mica més grans que les dones. Què més? Després vam analitzar l'antiguitat. També, igual que com ocorre a la Generalitat, el col·lectiu d'antiguitat més nombrós és el personal que només té entre 0 i 5 anys d'antiguitat a l'escola. En total és més d'un 40%, dels quals les dones en aquest període estan sobrerepresentades amb un 72%, tenint en compte que aquí a l'escola representen, com he dit abans, el 68%. Nivells d'estudis. Aquí sí que hi ha una diferència. Crec que en els resultats del Pla d'Igualtat de la Generalitat hi ha més tècnics que tècniques. A l'escola ocorre al revés. I hi ha, perdona, no tècnics tècniques, sinó persones amb titulació universitària. Aquí a l'escola ocorre al revés. Hi ha moltes més dones proporcionalment comes que disposen d'estudis de tercer cicle. Després, si ens mirem del nivell de cossos, també hi ha una altra diferència amb les dades que van analitzar per elaborar el Pla d'Igualtat de la Generalitat. El personal tècnic, que és el més nombrós aquí a l'escola, que representa el 31% del personal, també està, i en aquest cas bastant més representat per dones, que són un 86%, mentre que els homes només representen un 13%. Què més? Com ha comentat, acaba de comentar en Santos, també la temporalitat sí que aquí a l'escola sí que vindria a tenir un rostre de dona, perquè dintre de les tres tipologies de personal d'aquí a l'escola, el personal funcionari, del funcionari de carrera, l'interí i el laboral, amb el col·lectiu de funcionari interí sí que les dones encara estan molt més sobrerepresentades, i aquí representen el 90%, és a dir, 9 de cada 10 persones i treballadors de l'escola són dones i són d'aquest col·lectiu. Què més? Vam analitzar també el nivell retributiu. Aquí surt una diferència d'uns 6.000 euros entre les dones i els homes. Aquí vam analitzar les retribucions íntegres brutes que van percebre tots els treballadors de l'escola durant 2016, és a dir, tenint en compte temes d'antiguitat o si haguessin cobrat hores extraordinàries. Aquí hi ha dos elements que van afavorir aquesta diferència retributiva. Un primer va ser que justament aquell any va haver una reestructuració interna a l'escola i 3 dones van passar en el seu moment d'ocupar càrrecs de tècnic superior amb un nivell 21 a ocupar càrrecs de comandament, de secció i servei. Llavors, com es va analitzar, elles al desembre eren personal de cap de servei o comandaments, però durant l'any van guanyar durant uns mesos retribucions com a personal a 21 i dels altres com a personal 24. Aquest va ser un factor diferencial, i l'altre, com us he comentat, com els homes tenen major antiguitat a l'escola, també suposa que tenen majors triennis, i aquest fet també va fer que les retribucions dels homes augmentés una miqueta més. Les hores extres o altres complements, en el nostre cas estem dintre el règim retributiu de la Generalitat, per tant no hi havia diferències en aquest sentit. Hores extres tampoc es van retribuir durant 2016, per tant van ser aquests dos factors. I una altra dada que us destacaré, també, com ocorre també a nivell de la Generalitat, també les dones
van fer més formació durant 2016 que els homes aquí a l'escola. En aquest sentit, van realitzar unes quasi 35 hores de formació i els homes només un 23 hores de formació. Un cop analitzat, vull dir, fer la foto amb aquestes dades quantitatives, vam començar el que és l'elaboració d'aquest pla d'igualtat, que té un abast, el vam acabar d'elaborar a finals de l'any passat i té un abast amb mesures que s'aplicaran enguany i 2019. Llavors, aquest pla d'igualtat van ser quatre fases. Aquella primera fase de recollida d'informació, com us he explicat, van ser un anàlisi quantitatiu de dades de personal. Ens vam basar en aquest sentit amb el model d'informe diagnòstic del Departament de Treball, que incorpora uns excels que van molt bé per treballar-hi, i bueno, ens van donar aquesta foto que ens va servir no només pel pla d'igualtat, sinó també per diferents inputs i a nivell d'escola i per aquesta gestió dels recursos humans. Llavors, a banda d'aquesta anàlisi quantitatiu, també vam fer 11 entrevistes al comitè directiu i al personal que és cap de servei i cap d'àrea. Després es van fer 3 dinàmiques grupals, dividides per categories professionals, amb personal tècnic, personal responsable de comandament, fins a secció, personal tècnic i personal de suport. I per últim es va fer una enquesta també adreçada a tot el personal. Per tant, en l'elaboració d'aquest pla, directe o indirectament, van participar les 70 persones que en aquell moment formaven part de l'escola. Un cop vam tenir aquesta fotografia, vam ja el que seria entrar a aquesta segona fase i les vam tractar i vam fer un anàlisi d'aquesta informació per elaborar un diagnòstic, que és el que després també us ensenyaré breument. Per últim, vam elaborar el Pla d'Igualtat, que incorpora finalment 14 mesures, que anirem implementant, algunes ja implementades a final del 2017, algunes per aquest any i alguna altra que quedarà per l'any vinent. I finalment vam fer una comunicació corporativa al Pla d'Igualtat, que vam trobar que era un dels aspectes on més es podia millorar, perquè un dels aspectes que vam trobar és que la gent desconeixia això, temes del Pla d'Igualtat que s'estava treballant a la Generalitat, el protocol d'assetjament, i en aquest sentit vam fer una incidència, vam fer un acte també de presentació pública al personal de l'escola perquè n'estiguessin una miqueta més implicats. Llavors, nosaltres vam treballar sobre els 10 àmbits que estableix el Departament de Treball, que són molt similars als 8 que ha utilitzat la Generalitat, amb diferents noms, però acaben analitzant i diagnosticant les mateixes situacions. I llavors, el que us comentava, en cadascun d'aquests àmbits vam trobar elements en els quals l'escola estava ben posicionada i d'altres elements o d'altres aspectes en els quals dintre de l'escola podríem millorar. Dintre de l'àmbit de cultura i gestió organitzativa vam veure a través d'aquestes enquestes, a través de les entrevistes i de les dinàmiques grupals que la percepció generalitzada del personal de l'escola és que no es trobaven o no s'havien trobat en situacions de desigualtat. També va ser important aquest impuls estratègic que la direcció de l'escola havia pres i en els quals vol situar també l'escola ser un referent dintre de tot aquest marc de les polítiques d'igualtat. Quins aspectes podien millorar? La sensibilització. Vam trobar que hi havia un desconeixement més o menys important pel propi personal de l'escola d'aquestes eines que disposa la Generalitat a l'àmbit de polítiques d'igualtat. I també, com us he comentat, volem visibilitzar l'escola com un dels actors importants dintre les polítiques d'igualtat, juntament amb la Direcció General de Funció Pública, l'Institut Català de les Dones o el Departament de Treball. Això és per l'àmbit de la cultura i gestió organitzativa. En condicions laborals, també vam copsar que la percepció era positiva de les condicions laborals, que són les mateixes que obedeixen el personal d'administració i serveis de la Generalitat, i que hi havia, en el nostre cas, també una paritat pràcticament absoluta, em sembla que en total entre el comitè directiu i els caps de servei són 11 persones, dels quals 6 són dones i 5 són homes. Per tant, la paritat hi existeix. Sí que podíem millorar amb aquest element que us he comentat, que hi havia una excessiva ponderació de dones amb l'apartat del personal tècnic i que també a l'escola tenia molta rotació. Abans us he comentat que més del 40% del personal de l'escola només portava com a màxim 5 anys d'antiguitat aquí a la casa. Eren dos elements amb els quals intentarem treballar amb la millora. Temes de l'accés de l'organització. L'accés es va establir que és igualitari, és la mateixa forma d'accés que té qualsevol personal funcionari a l'administració de la Generalitat i que els processos selectius, en aquest cas estem parlant de provisions temporals o definitives que fem a l'escola, també han estat garantistes en aquest sentit.
Com a aspecte a millorar, va sortir que potser caldria captar més candidatures masculines per aquest fet de que estan una miqueta més representades les dones. Formació interna. Formació interna també es va establir que l'accés a la formació... Sí, és del diagnòstic també pot sortir aquest tipus de mesures. Com les condicions d'accés nostres són les mateixes que la Generalitat, clar, depenem molt de la política d'oposicions i de convocatòries de la pròpia Generalitat. Vull dir, no podem tenir gaire marge de flexibilitat en aquest àmbit. Amb la formació interna sí que tenim una miqueta més de marge i es va establir això, que l'accés del personal de l'escola a la formació que presta l'escola o el departament o d'altres tipus de formació no es tenien en compte elements de gènere per discriminar a un o l'altra persona. També es va destacar el fet positiu com l'elaboració d'aquest pla de formació i com a elements de millora era l'absència de la formació en igualtat, que amb això ja estem treballant amb la Direcció General de la Funció Pública, l'Institut Català de les Dones, per tenir un abast a nivell de la Generalitat, i també vam trobar que ens faltava una miqueta una manca d'indicadors més qualitatius, més desagregats de temes, sobretot de formació del nostre propi personal, desagregat per sexes, o una miqueta. Ens vam basar en la informació de l'ATRI o de l'expedient de personal, on no és del tot prou àgil. Què més? Del desenvolupament professional vam analitzar i va sortir que la promoció també en aquest sentit era igualitària. Justament aquell any es van fer la reestructuració de l'escola i moltes d'aquelles promocions també van afectar a les dones. També el fet de que totes les comunicacions de les vacants que tenim aquí a l'escola les publiquem a la intranet i al nostre web. I com a element que potser dificulta aquest accés a la promoció es va detectar que les possibles responsabilitats familiars podrien afectar aquesta promoció interna. Perquè vam detectar que les responsabilitats familiars del personal de l'escola, ja siguin la cura de fills i ara cada cop més la cura de gent gran, segueix recaient amb les dones. I aquest és un fet que moltes dones van comentar que potser en algun moment de la seva vida van haver d'optar per tenir cura de la família en comptes de la seva promoció professional. Què més? Per últim, ja el tema del retributiu, com us he comentat, hi ha una correspondència amb la retribució amb la plaça i hi ha aquella escletxa per aquests dos fets que us he comentat anteriorment. De salut de laboral, com a element positiu es va destacar l'existència d'un estudi de riscos laborals en base en perspectiva de gènere, però hi havia un desconeixement d'aquests instruments de salut laboral per part del nostre personal de l'escola, ja siguin específics de l'escola o corporatius en l'àmbit de l'administració de la Generalitat. En temes de prevenció de l'assetjament, el fet positiu és que no hem tingut cap cas, o el personal de l'escola no va comentar que havia viscut cap cas d'assetjament laboral, però també ens hi trobàvem que hi havia un desconeixement d'aquest protocol, que malgrat estigui publicat a l'ATRI, nosaltres hem creat un apartat de la nostra intranet amb tota aquesta informació perquè el personal de l'escola tingui un accés més directe a aquests recursos que en molts sentits a vegades eren desconeguts. Per últim, el que us he comentat, aquest diagnòstic va proposar doncs, finalment 14 mesures. Algunes d'elles que ja vam començar a implementar a finalitzar l'any anterior, com un acte de presentació obert a tot el personal de l'escola fent esment a aquest pla de comunicació, la difusió del propi pla en les nostres eines del web i de la intranet, i llavors han establert diverses mesures com implementar un acció de sensibilització sobre valors i estils, comportaments, lideratge, també en temes perspectiva de gènere. Vam nomenar un agent d'igualtat també aquí a l'escola. També van sortir altres mesures com plantejar fer entrevistes de sortida, és a dir, quan alguna persona de l'escola abandoni l'escola, intentar adoptar un model d'entrevista que incorpori aquesta perspectiva de gènere. També hem establert en el nostre pla d'igualtat dues sessions de sensibilització incloses en el pla de formació intern també de l'escola que vam elaborar l'any passat. Va sortir una proposta de fer un estudi de teletreball que en aquest cas ja s'acabaria passant a Funció Pública perquè analitzés els resultats. S'establirà una guia pràctica del llenguatge no sexista, sobretot nosaltres elaborar materials de cursos, tota la difusió que fem al web, a l'intranet, doncs, que sigui curosa amb aquesta guia. Llavors també s'establiran dos tallers per aplicar a aquesta guia, la difusió del protocol d'assetjament, que també s'ha fet a través de l'intranet, i ja veurem també si anualment es poden fer difusions més segmentalitzades.
La pròpia guia incorpora un quadre, una bateria d'indicadors, un quadre de seguiment i s'haurà d'anar fent l'avaluació de la guia i d'aquests resultats que us he comentat abans, a veure si amb algun d'ells anem millorant, que és del que es tracta i de l'objectiu principal d'aquest pla d'igualtat. Per últim, també vam establir que es farà una sessió informativa sobre hàbits de salut. Buscarem a veure si hi ha alguna eina informàtica que ens permeti explotar aquestes dades de formació del personal de l'escola de nivell més desagregat. I per últim, també estan establerts en el nostre pla intern d'igualtat dues accions més centrades en temes d'assetjament. I una miqueta, com us comentava a l'inici, aquesta ha estat la nostra experiència. Si en qualsevol moment vosaltres formeu part d'organitzacions d'un tamany similar, d'una casuística similar a l'escola, podeu comptar amb la nostra col·laboració i preguntar-me aquest fet, i ara el que ens toca enguany i de cara a l'any vinent és l'execució de totes aquestes mesures que incorpora el nostre pla. Llavors, jo ja finalitzo la meva intervenció i ja a Francesc tindré la paraula. Moltes gràcies. Gràcies. Doncs, ha estat també una experiència molt interessant, no?, la que se'ns ha presentat ara. I en molts casos doncs, també ens dona idees, no?, de coses a millorar en el pla que també tenim de la resta de departaments. Bé, ara obriríem si hi ha alguna intervenció i si no passaríem a la cloenda. Però ja tenim, hi ha una paraula allà al fons, sisplau. Hola, bona tarda. Gràcies per les exposicions que heu fet. Jo vinc de l'administració, diguem, de les universitats. Soc Maribel Ponferrà de l'Observatori per la Igualtat de l'Autònoma. És a dir, que no tenim, portem tres plans d'igualtat que s'estan fent però que no s'estan a vegades ni implementant. O sigui, ens trobem amb el mateix problema. I, òbviament, a mi m'ha ajudat molt la conferència i m'ha ajudat molt també les coses que comenteu. Només des de fora, perquè com que no tenim relació pràcticament amb la Generalitat i amb l'administració, excepte en temes d'educació, algunes coses que m'han cridat l'atenció i si us poden ajudar, no?, a pensar-hi. La María Jesús Izquierdo, la doctora María Jesús Izquierdo, que va fundar l'Observatori fa 10 anys, va fer un estudi, els primers estudis a l'Autònoma, sobre la promoció laboral de les catedràtiques, del professorat i del PAS també, del personal d'administració i serveis. I un dels temes que va trobar era que les dones, moltes vegades, com que no havien possibilitats en la promoció laboral, finalment agafaven els permisos i agafaven més excedències. I a mi m'agradaria introduir aquest punt crític de que no s'utilitzi la potser pressió social que tenim a cuidar, no? No, que no és una cosa natural, que és una pressió també de la família, de nosaltres mateixes, com un discurs que justifiqui perennement i contínuament la discriminació laboral, perquè moltes d'aquestes dones, i us podeu mirar amb vosaltres mateixes, amb mi mateixa, amb moltes dones que estan aquí, no sé si en cert o no, com que no hi ha possibilitats d'una promoció laboral ràpida, ni ningú li diu, presenta't a aquesta plaça perquè serà per tu segurament, perquè ets molt bona, perquè segurament la promourem, però està preparada, ja sabeu com va moltes vegades la promoció interna a les administracions, almenys així a la universitat, doncs agafen el sou en temps. I això és una frase de la doctora María Jesús Izquierdo. O sigui, tu trobes una forma d'autopagar-te, diríem, amb el temps, en comptes d'en sou, que és agafar permisos i llicències. Ho dic perquè a vegades poden dissenyar coses que afavoreixin la promoció realment laboral i que la promoció, diguem, la llicència i els permisos són una conseqüència de la manca de promoció i no la causa. No, només és per tenir un apunt crític, no és només una causa. I després el tema de la discriminació positiva, que ara en el vocabulari ja de l'administració, diguem-hi, de la Unió Europea, és acció positiva, ho dic per si teniu dubtes, podeu utilitzar-ho, es pot utilitzar acció positiva, no hi ha problemes legals amb això, ni hi ha cap problema. És més, en les crides, per exemple, de professorat, si tu dius expressament que es convida a dones, no estàs emetent cap discriminació, perquè vols dir que seràs flexible quan miris les condicions, que et miraràs que siguin processos molt transparents, que hi haurà polítiques de conciliació en aquella plaça. És a dir, tu pots fer crides expresses a persones, a dones, perquè si no, no se senten identificades moltes vegades amb les places. Per tant, es pot fer acció positiva. Després, el tema de l'antiguitat, jo només recordo... Hi ha alguna pregunta concreta?
Sí, no, era una, són reflexions que us llenço. Sí. El tema de l'antiguitat, bueno, si heu comprovat realment que, totes, que no hi ha gent, dones, amb molta antiguitat, perquè a vegades es pot ser com un recurs que segueixi justificant la, la discriminació, i segurament hi ha dones amb antiguitat que no poden arribar igualment, no? I fins en quin punt l'antiguitat no, no es transforma, doncs, en un element de discriminació indirecta, i això és legalment sancionable. És a dir, algú podria fer una demanda per això. Vull dir, tenint en compte els mèrits de l'administració, però si aquest, aquest requisit no seria revisable, no? O seria, hauria de ser compensable amb altres. No? Molt bé, doncs, res més, moltes gràcies. Moltes gràcies per la intervenció. Santos, em penso que volia fer una sí, notació. Bé, no, més que res, perquè vinculat també a l'escola. Ahir ens van enviar que properament hi ha una edició sobre una jornada sobre les noves masculinitats. Hi ha un problema, mira, l'altre dia ho vaig comentar precisament a l'Opi, que ho vaig preguntar allà, que un comentari d'una senyora que es planyia d'un noi que havia estat amb depressions, no sé què, pobre, que se li ha trencat la carrera seva tan brillant que era, però resulta que era un matrimoni, ell vinculat a la construcció i ella vinculada a una indústria farmacèutica alemana. Com que va estar a l'atur, doncs, i ella tenia una promoció molt més immediata, doncs va tenir la baixa maternal dels dies que tocava per la malaltia, diguem-ho així, i automàticament se'n va anar a Alemanya, bueno, ella ara té un càrrec molt alt, i el senyor va quedar a casa, com feien tota la vida les senyores, cuidar del bebè, amb els biberons, aquest tipus de coses. Clar, ara resulta que té problemes, doncs, allò, perquè la gent diu, esclar, viu a costa de la dona, o sigui, és un canvi de cultura totalment. I és allò que us animo, també us apunteu el tema de les noves masculinitats, no? S'ha de canviar aquest rol de que la conciliació sempre és vinculat al tema de dona, sinó la conciliació és un tema de dos. Molt bé. Doncs, una pregunta més, sisplau. N'hi ha dos. Que siguin breus, sisplau. Sí. Ho intento. Sí. Núria Moreno, metgessa de família de l'Institut Català de la Salut. Volia fer primer un incís. Sent la sanitat un tema bueno, un espai superfeminitzat, sí. No hi ha hagut cap representant que et volgués parlar o pogués? És que no sé si el motiu és perquè s'ha convidat i no han pogut assistir o per qualsevol altre motiu. Això només era un apunt. No tocava. Vale, perfecte. No, perquè no, perquè parlàvem de perquè l'ICS té el seu propi pla d'igualtat, no? Llavors en aquest entorn, en aquesta jornada, estava pensada per la resta d'administració, per això no hi ha ningú de l'ICS aquí. No perquè. Vale, no. Etc, Vale, d'acord. I només dues coses. En els punts del pla d'igualtat, en un moment es parla de no discriminar per raó de sexe, de tendència o d'identitat sexual, però després es parla de polítiques o no, de gènere. Hi ha alguna diferència en quan diem sexe i diem gènere o no? Bueno, el que parlàvem de sexe era pel tema del protocol d'actuació per assetjament. Llavors el que es va fer era agafar totes les possibles tipologies que es podien donar en aquest tipus de desassetjament. Quan parlem de gènere, parlem en el sentit genèric de que aplicaria a homes i a dones. Val? Per això la diferència. Vale. Val? I l'última pregunta. No conec el sector, és cert, no conec els sectors, perdoneu, però és que sou els que esteu asseguts a l'esquerra d'ell, però sí que sanitat i educació són dos sectors superfeminitzats. La progressiva precarització de les condicions laborals, creieu que poden estar influïdes perquè cada vegada hi ha més dones en aquestes plantilles? I ja està. Pues jo no sé què dir-te, no sé si aquí algú de la taula vol contestar. És una pregunta, com diria la professora abans, no? Molt difícil. No? Jo, la meva opinió és de que, com que el tema de conciliacions, aquestes precarietats ja va bé a la dona, continua havent-hi el rol de que aquestes feines continuen seguint, encara que siguin precaris, les agafa les dones, perquè és un segon sou dintre la unitat familiar. Per tant, s'ha de trencar. Això és una mena de cercle de viciós que estem i no hi ha manera de trencar. Molt bé. Molt breument, l'última paraula, sisplau. I ja passarem a la cloenda. Soc Carme Olivella, de Comissions Obreres. Jo trobo que, per mi, personalment, un dels problemes més importants que hi ha és el tema dels horaris. A mi m'ha faltat un indicador dels que ha explicat tothom aquí, i és si s'ha avaluat el que val, el que cobra la dona, el que cobra la dona per hora treballada i el que cobra l'home per hora treballat. Perquè si una administrativa està cobrant 1.000 euros i treballa 40 hores, i un comandament està guanyant 2.000 euros, bueno, posem, i està treballant 80 hores, aquí hi ha una desproporció molt important.
potser si miréssim el tema de la bretxa salarial per el que realment guanya una dona i el que guanya un home que tingui càrrec de comandament, jo crec que aquí tindríem una sorpresa, perquè el que s'està exigint d'una manera amagada en els càrrecs de comandament és que facin més hores que les que els hi toquen, i aquí és on la dona no, moltes vegades no hi va, i crec que els homes tampoc haurien d'anar-hi, anar a fer més hores per un càrrec de comandament. A mi aquest sembla un tema important, i si s'ha fet aquest indicador del preu, el preu que costa l'hora d'una dona. I l'altre tema, amb el tema de presons, que m'ha causat curiositat, és que els interins, la primera pregunta és, hi ha dones internes, en centre d'homes, o totes les dones que han sortit aquí són dones que estan en centres de dones? Perquè que el canvi paradigma, o sigui, hi ha alguna dona que estigui interna en un centre d'homes? Aquesta és la meva pregunta. Bueno, el tema de l'estudi, prenem nota, perquè és un element interessant. I respecte al que comentes, hi ha una presó que suposo que gairebé tothom la coneix, que és Bad Ras, aquí a Barcelona, però també hi ha un mòdul específic a Brians Du, on hi ha dones internes. Funcionàries hi ha en tots els centres de Catalunya, independentment de que hi hagi dones internes o no. Hi ha en tots els centres. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Penso que no ho hem fet tan malament els de la taula, després del nivell que ens havíem posat la conferenciant. Hem intentat fer les coses el millor possible. Ja passem a la cloenda i convidem a la directora general.